en el equipamiento de los bebés, con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. Seat León e-Hybrid es otra historia. It's just a thing of beauty. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com.
Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas patrocina este directo. Hola, molt bona vesprada, benvinguts a este espectacle pirotècnic a les mascletades de les Falles de Gandia 2021. Avui comencem així en esta nova ubicació, en este parc Ausias Marx de Gandia, on des d'avui fins diumenge anem a gaudir en directe a través de Telesafor, la televisió de Gandia i comarca, i per streaming, recorden també telesafor.com, millor dit, i també per HD, en alta qualitat, d'estes mascletades que anem a oferir-los en directe, perquè anem a viure les falles, les festes josefines traslladades a este mes de setembre. Un mes poc inusual per a celebrar les festes de les falles, però que així ha quedat per esta pandèmia que ens ha afectat en estos darrers mesos i que anem a portar-los en directe tot el que passe per així, per este parc Ausias Marx. Recorden que avui començarem amb la pirotècnia Mediterráneo de València. Una pirotècnia jove, però això sí, amb un fum de premis que han recollint en estos darrers anys i que segur que anem a veure així un autèntic espectacle que serà a les 12 en punt de la vesprada en este recinte, en este parc obert. Per cert, s'han pres totes les mesures de seguretat oportunes, com podem veure, per a que la gent no vinga en massa, per a que se respecte aquesta distància social, i per supost comptarem en breu amb la presència de les dues falleres majors de Gandia, amb tota la corporació municipal i també amb tot l'equip de la Federació de Falles de Gandia. Anem a parlar amb José Torregrosa, Peñarrocha, José Peñarrocha. Ell és un dels encarregats d'esta pirotècnia Mediterráneo de València. José, què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera mascletà d'este cicle de mascletades de les Falles de Gandia. Imagina que teniu preparada alguna sorpresa en esta gran pirotècnia com és Mediterráneo de València, no? Bueno, la sorpresa és el terratrèmol al final. Uh-huh. El terratrèmol final, que és molt intens, i després el bombardeo final també molt intens. Hem comentat abans en la ràdio en directe que teniu un fum de premis en una pirotècnia tan jove com és la vostra, però és a dir, teniu aquest resultat del treball, de l'esforç, de l'equip que feu, no?, així en esta Mediterrània. Sí, tenim un bon equip, n'hi ha molta gent jove que està molt ficada en el tema, i la gent jove és la que té carrear. Lògic. Vau disparar este estiu a Gandia, a la ciutat de Gandia, en les festes patronals del Grau de la Verge del Carme, un autèntic èxit. També vau disparar a Gandia en les falles de 2019, l'última vegada que van celebrar les falles així a la Comunitat Valenciana. És a dir, que aneu arreu de la Comunitat Valenciana amb un fum de premis, com hem dit abans, i sense parar, no? Sí, anem per tota la Comunitat Valenciana i per fora també, o sea, és una empresa que té molt de disparos. Heu guanyat el segon premi internacional en el Fireworks Festival de Sepkingen en Holanda. En Holanda, sí. En 2018, que la qual cosa ja sou més internacionals que mai, no? Sí, internacional n'hi ha que ser. Fa poquet estiguem en França, en el dia de França. I l'última mascleta que vau fer a la plaça de l'Ajuntament de València, 8 de març de 2019, una de les últimes mascletes que es van poder veure a aquesta enclau tan important com és el Cap i Casal. Sí, és una de les últimes. Ja pràcticament quan dispararem nosaltres ja estava el Covid i se tenia que suspendre tot. Bueno, vosaltres com heu viscut esta pandèmia a nivell laboral? Imagine que com a tot el món, com a tot el sector, afectat per la pandèmia, però imagine que també ara ressorgint un poc, no?
Bueno, se han pasado meses molt mal. La Piritania estava casi morta. I ara pareix que estiga reviscolant una miqueta. Ja veurem si això continua i podem fer els espectacles que toquen. Bueno, i sobretot, per supost, si a Gandia, una plaça important, no?, per a disparar, perquè Gandia té molta tradició fallera i festiva, i no sols en falles, sinó també en altres festes patronals, populars, també orgullosos de vindre ací, a la capital de la Safor. Sí, sempre que se va a un puesto s'està orgullós. El resultat és que la gent aplaudisca i que estigui agraïda a nosaltres. Perquè així no... És com si te donen el reconeixement per l'any que ve, tornar. Molt bé, pues és una manera de fer aquesta força per a que tornem a veure la pirotècnia mediterrània el proper any i en qualsevol festa així a la comarca de la Safor. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, José Peñarroja, que vagi molt bé la disparada d'avui. Estarem atents d'aquest tro final a veure què ens sorprèn i, per supost, estarem en contacte per a que ens contes molta més coses després de la disparada, a veure com així tot. Vinga, moltes gràcies. Gràcies, José. Ahí tenim a un dels gerents d'esta pirotècnia mediterrània situada a sede social a la ciutat de València, precisament a la plaça de l'Ajuntament de València, on tenen l'epicentre d'aquesta pirotècnia. Hi ha que dir que avui i en directe van a tindre tot. Les càmeres de Telesafor van a estar en tots els racons d'esta plaça o d'este parc, o sigui, Smart, millor dit, on ens anem a ferir tot l'espectacle pirotècnic que dona de si aquestes mascletades. Recorden, avui amb la pirotècnia mediterrània, demà pirotècnia Vulcano. Passarem dissabte a la pirotècnia zaragozana i acabarem amb Germans Cavaller el proper diumenge, dia 5, el dia de la crema oficial de les falles de Gandia 2021. Recordem que en breu també aplegaran ací les dues falleres majors de Gandia. Ahir ja van tindre aquesta crida especial, crida 2.0, on tant Sandra com Alba van cridar al món faller de la ciutat de Gandia i de la comarca per a que vinguin, que visiten. Això sí, en totes les mesures de seguretat, en tot aquest coneixement per part de la gent, dels turistes, inclús dels fallers de la ciutat de Gandia, per a que ompliguen els carrers i les places, però d'una manera molt ordenada, com tot aquest efectiu policial que ha muntat aquest dispositiu ací, a aquest parc Ausias Mars, per a que tot siga... que tot és gave, pràcticament. N'hi ha que recordar que, com hem dit abans amb José Peñarroja, que la pirotècnia mediterrània té un fum de premis. L'últim i el més important és el primer premi del 29 concurs internacionals de foc d'artifici de la ciutat de Tarragona. Una tradició a esta ciutat molt important que ha fet possible que la pirotècnia mediterrània de València es juguera amb aquest primer premi. I a més, pues, com bé ha comentat José Peñarroja, també han guanyat premis a Holanda, aquest segon premi del Fireworks, i en infinitat de llocs com Valladolid, elegido en Almería, en fi, una llista, un gran llistat per a una pirotècnia tan jove com és esta mediterrània de València. Recordem que a esta passarel·la tindrem en breu tota la comitiva per a que a les 12 en punt apleguen ací i puga dir les paraules tant Sandra com Alga com Alba, de Senyor Pirotècnic pot començar la mascleta. Recordem que a hores d'ara, en aquests moments, estan en un acte oficial amb la gent del col·lectiu d'Espurna, que també tenen les seues particulars falles, celebren les seues particulars falles, i, per supost, Sandra i Alba i totes les seues corts d'honor estan allí en aquests moments gaudint d'aquest acte oficial, ja que l'agenda cada vegada s'intensifica més. Recorden que demà tindrem aquesta entrega de premis a partir de les 6 de la vesprada, en directe amb el company Enrique Bodí des del Parc del Tirant, un parc on ja ahir vam retransmetre la crida de les dues falleres majors. Allí es celebrarà aquest acte d'entrega de premis de les falles del 2020-2021. I també hi ha que dir que el proper dissabte tindrem l'ofrena de flors a la Verge de Sants Desemparats a la ciutat de Gandia, al centre de la ciutat. Nosaltres el que ara anem a fer és anar al centre del pont, d'aquest pont ja mític, del pont de la Fira, com molta gent ja se l'anomena, on aplegaran en breu les dues falleres majors de Gandia i les seues corts d'honor, que de fet ja les vegem al fons
y ya están preparades para pues presenciar este acte tan significativo com no havia, y tradicional, como no podía ser de otra manera, como es la mascletà. Y recuerden que Telesafor ho portarà en directe tots els dies a esta gran setmana fallera, com podem anunciar. Anem amb la pirotècnia Vulcano el proper dissabte a la pirotècnia zaragozana i acabarem el diumenge amb la pirotècnia Hermanos Caballer. Molta gent, però això sí, a molta distància social, amb molta precaució per a evitar qualsevol tipus de contagis. Per supost, està tot mil·limetradament programat per a que tot se puga succeir en plena normalitat i tot puga donar-se d'una manera molt efectiva. Anem a parlar amb un dels protagonistes de, també d'aquestes falles, per què no dir-ho, de les falles de Gandia del 2021, i ell és l'alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto, que el tenim en directe així per a presenciar la primera de les mascletades. Hola, José Manuel, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada? Bueno, primera mascletà, primer acte ja oficial, com diguem, encara que ahir vàrem obrir aquesta crida 2.0, però avui sí que comença de veritat la festa amb la planta de totes les falles. I amb esta primera mascletà, contas un poc com estàs visquent este primer dia, aquestes primeres hores de les falles. Satisfets perquè el temporal que s'anunciava ens ha tocat de refiló, no hem de lamentar cap problema, i a més satisfets també perquè tot està anant bé. Hem demostrat que en contingència, en seguretat, se pot programar unes celebracions que tocava fer-les perquè tocava tancar l'exercici en tota seguretat. I a més, ara estrenem mascletats que havien d'haver-se disparat fa un any i mig. De fet, estem comprovant de primera mà el dispositiu policial que ha preparat l'Ajuntament de Gandia amb protecció civil, per supost amb bombers, policia local, policia nacional, guàrdia civil, és a dir, tots els efectius que col·laboren per a que tots els actes siguin en seguretat, que siga tot perfectament i sin un tipus d'altercat, no? Sí, nosaltres reforcem el dispositiu perquè necessitem que totes les forces i cossos de seguretat ens ajuden, com així ho estan fent, en perseverar en aquesta contingència, en què no hi ha cap problema perquè hem de mantenir les distàncies i sabeu que les normes en les que fem aquestes celebracions són molt estrictes. I a més hem canviat l'espai, hem triat aquest espai que és més ample, més diàfan, precisament per a garantir la distància entre les persones que venen a veure l'espectacle. Quina és l'agenda, per acabar, José Manuel, quina és l'agenda que tenim ja per a finalitzar un poc el dia i... Sopar de planta esta nit i demà ja les primeres trobades de les comissions, tot el que seria aquesta programació, que sabeu que s'ha reduït, s'ha concentrat, es faran espais oberts però tancats, s'ha de tindre inscripció, però bueno, si els vol veure el recorregut de l'ofrena, per exemple, serà un bon pla per a este cap de setmana. Pues també estarem en telesafor.com i en la televisió de Gandia i Comarca. Gràcies, José Manuel Orengo. Gràcies a vosaltres. Gràcies a gaudir d'esta primera mascleta, que en breu arranca. Ja tenim també les falleres majors que estan a punt de donar aquest tret d'eixida amb ese famós nom de senyor pirotècnic. Ens apropem al micròfon, per a que Sandra i Alba puguen cridar al pirotècnic i donar-li ese avís per a que dispare esta primera mascleta de les falles de Gandia 2021. Recorden que li ho estem oferint en HD, en alta qualitat, a través de telesafor.com, per streaming. I ara sí, este moment és el moment important de l'estem migdia, d'on Alba i Sandra donaran el tret d'eixida a les mascletades 2021. En uns minuts començarà ja esta primera mascleta, recorden, de la pirotècnia Mediterrània de València. Una gran mascleta que segur no defraudarà ningú. Va ser el tret d'eixida de les falles 2021. Recorden que Telesafor es ofereix en directe tot el que ocorre a este parc Ausias Marc, a este pont conegut com el pont de la Fira, el pont Colgant, a Gandia. Anem allà, anem amb Sandra i Alba. Señor pirotècnic, pot començar la mascletà. I ara sí, comença esta primera mascletà de les falles de Gandia 2021. Qué bueno, tío, qué bueno.
Ahí está, espectacular la gran mascleta que ens ha sorprès moltíssim de la pirotècnia Mediterrània, la primera mascleta que ha sigut espectacular, que no ha defraudat a ningú i que, com bé ens ha avançat José Peñarroja, ha sigut una mascleta en un terratrèmol final impressionant que s'ha deixat a tots el pèl de punta, la veritat. I és que així amb nosaltres segur que han gaudit les falleres majors de Gandia, Sandra i Alba. Sandra, podem parlar amb tu? Què t'ha paregut la mascleta? Pues la veritat que per a ser la primera m'ha paregut molt espectacular. Jo crec que no sé si habràs tingut la mateixa sensació que jo, el terratrèmol final, com el pont és elevat, és a dir, pareix que... retumbava el pont. Com estàs visquent aquestes primeres hores ja del primer dia de les falles oficials de Gandia? Molt bé, estic molt contenta, ja tenia moltes ganes i ara sols ens queda gaudir al màxim. Molt bé, ja els monyos, les peinetes a partir de demà o...? Sí, a partir de demà, matí vespre. A tope, pues que vaya molt bé a gaudir. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Ahí está la fallera major de Gandia, Sandra Faus, que bé, ens ha explicat el sentiment d'esta primera mascleta de la pirotècnia Mediterrània. Recordem, demà estarem així amb nosaltres, anem a parlar en Alba Ramon. Alba, apropa't i parlem amb tu. A veure com has sentit esta mascleta, primera mascleta amb la pirotècnia Mediterrània. Com estàs? Bé, per a ser la primera, la veritat és que m'ha paregut molt guai. Coincidixes en Sandra, no? T'ha agradat? Sí. La primera, espectacular. Sí. I demà ja el cancan, les peinetes i sense parar. Sí, clar que sí. Bueno, van a ser unes falles espectaculars, no perquè siguin en altra data, seran diferents en mesures de seguretat, però a disfrutar, no? Sí, clar que sí, aunque siguen en dates diferents, seguro que ho passen superbé. Bueno, pues ara a gaudir moltíssim, el veurem així tots els dies de mascletades, sí. Parlarem amb tu i per supost que ho passes molt bé, clar. Moltes gràcies. Gràcies. Ahí està la fallera major infantil, Alba Ramon Borja, que també ens ha detallat les seves impressions a través de les càmeres de Telesafor en directe. Recorden que són ara mateix les 2 de la vesprada i 9 minuts i anem a estar demà, després demà i a l'altre, durant 3 dies més, portar-los l'essència de la festa a este parc. Ocias March és un nou emplaçament per a les mascletades en un espai molt obert per a que tot transcurrisca de la millor forma i més segura. Crec que en aquestes falles 2021 seran espectaculars, per supost que sí. Recorden, també per streaming, telesafor.com i en HD, en alta qualitat, per a que puguen veure en la televisió de Gandia i Comarca les millors falles de la història, segur que sí. Nosaltres, amb tot aquest ambient, ens anem a despedir i, per supost, es convoquem a que demà, a les 2 menys 20 de la vesprada, més o menys, connectarem de nou a la pirotècnia Vulcano, que ens presentarà una gran sorpresa per al migdia d'este segon dia, ja serà de falles del 2021. I per la vesprada, recorden, la entrega de premis en esta plaça de Tirant, on sabrem quines són les falles guanyadores d'esta edició 2020-2021. Gràcies per l'atenció. Recorden, es poden veure també a telesafor.com per streaming i en HD. Fins demà. Molt bona vesprada i bones falles a tots. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde.
Seat León y Hybrid es otra historia. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878. info@autoescuelamarcos.com. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directo.